Sabíeu que l'aigua és una gran escultora? Segur que alguna vegada heu vist roques amb formes impossibles. Doncs bé, la responsable de la forma d'aquestes roques és la força de la pluja i el vent. Se m'acut una idea. I si fem servir aquesta capacitat escultora de l'aigua per fer un joc on calgui descobrir un missatge amagat? Anem a jugar-hi! Tenim dos plats on hem escrit un missatge amb retolador permanent. Després, amagaré els missatges sota una pila de terrossos de sucre. I ja ho tinc tot preparat. Només necessito un parell de persones que hi vulguin jugar. Si voleu descobrir quin missatge he amagat, feu servir aquest pulveritzador. A veure qui ho aconsegueix més ràpidament. La natura pot ser una gran font d'inspiració per inventar-se jocs. Així que ara us proposo un repte. Atureu-vos un momentet, mireu al vostre voltant i penseu a veure quin joc us ve al cap. Que us inventeu grans jocs.